Estic amb tu. Si de veres t'estima, que te digui la seva contrasenya. I si no te creus que sigui a casa seva, demana-li un selfie. Jo també l'he dit de tot quan te crea un teu Instagram. Mira-li el WhatsApp quan se despisti i punt. Alguns joves, xerrar així els fa sentir més homes. A molts d'altres ens fa sentir vergonya. Violar la intimitat d'una dona també és violència de gènere. Reacciona. Bloqueja el masclisme al teu mòbil. Vas massa curt. Ni mitja. Ella s'ho ha buscat. Ni mitja. Tot ho fas malament. Ni mitja. No en deixem passar ni mitja. Menyspreus, amenaces, control... Ni mitja. Barcelona contra la violència masclista. El meu cos, el meu temple són conceptes que has d'entendre. Jo decideixo, jo no obeeixo. Tinc una finestra a la meva intimitat. No siguis pesat. No em controlis, deixa'm fluir. És fàcil d'entendre, jo no sóc un maniquí. Deixo que el meu cos vibri cap al seu destí. No és no, no és no, i ja està. Jo decideixo, jo no obeeixo. Jo sóc catalana, però els meus pares han nascut al Marroc. Jo vaig néixer a Índia, a Punjab. Jo vaig néixer a Pakistan. Jo he nascut a Catalunya i els meus pares són catalans. Els meus pares són de Bolívia. El racisme per a mi és quan la gent es burla per d'on són o per el color que tenen altres persones. O l'insulta per la seva manera de vestir. Que no sap que tots tenim drets. A la nostra classe hi havia un nen que era d'Àfrica i un altre nen es reia d'ell perquè no l'acceptava com era i cada cop que jugàvem amb ell era com jo no vull jugar amb ell. A mi no m'ha passat que ningú em digui que no m'agrada la teva roba o la teva cultura ni els meus pares. Una vegada el meu tiet, que és també marroquí, busca una casa per alquilar, no? I llavors un senyor no li deixava per el simple fet de que sigui marroquí. Havíem anat a un centre comercial i hi havia un home que ens estava insultant per la roba que portava la meva mare i no tenia raó. A mi el racisme em sembla una covarderia de covards. Per mi una escola on hi ha gent de tot arreu és millor perquè pots aprendre diferents idiomes i diferents cultures d'altres països. Jo crec que tots som iguals i no importa els països i els colors i les religions. Las diferencias le hacen a la persona única. Jo sí que crec que aprenem molt dels altres. Si a tu et fa por alguna cosa o algú, l'has de conèixer, no l'has d'evitar més. Al contrari, l'has de conèixer més. Som latinos. I què? Soc musulmana. I què? No porto roba cara. I què? Soc dèbil. I què? Soc insegura. I què? Soc una ampollona. I què?
Mira, i què? Som lesbianes, i què? Soc petit, i què? Soc infantil, i què? Soc sensible, i què? Soc friqui, i què? Jo estic amb vosaltres. I jo també. I jo. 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 Jo també. I jo també. I jo. Jo també. I jo. I jo. I jo. I tu estàs amb nosaltres? You've got the words to change a nation, but you bite in your tongue. You've spent a lifetime stuck in silence, afraid you'll say something wrong. If no one ever hears it, how we gonna learn your song? So come on, come on, come on, come on. You've got a heart as loud as lion, so I'll let your voice be tame. Maybe we're a little different, there's no need to be. I wanna sing, I wanna shout, I wanna scream till the words dry out. So put it in all of the papers, I'm not afraid, they can read all about it. Oh.